que es va acostant l'hora de començar aquesta cinquena cursa del barri de Montserrat de Torelló, aquesta cinquena cursa ciclista. Hi haurà quatre categories, la d'entrevi, de fet, farà una contrarrellotge per equips donant dues voltes al circuit i els infantils també faran una contrarrellotge per equips donant tres voltes al circuit. D'aquesta cinquena cursa ciclista al barri de Montserrat de Torelló, una cursa ciclista que ja arriba a la cinquena edició gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Torelló, del Club Ciclista de Torelló, de la Policia Local i la Direcció Civil de Torelló.
one stands out, even though she's a little bit crazy. I love a challenging lady. I said I ain't got a Lamborghini, but a couple of bottles of martini. She wants to see the whole world. I can't afford it, but oh well. I love the sound of Europe. I heard the club's enormous. I wanna party all night, night, night. Get blinded by the strobe light, light. I wanna feel the tap, tap. Hey baby, what's up? Anímalo, anímalo. De 950 metres.
What the fuck? Tu pelo, tu boca, tu piel, tu cintura, dura, dura.